Si ho entenc bé, tu ets falanitxera, no? Del lloc. Sí? Sí, d'aquí de Felanitx. Els pares ja eren de Felanitx i els abuelos també eren de Felanitx. Sí. Som ben falanitxers. I jo som ciutadellanca, Ida. Ciutadellanca. Ciutadella. Som ciutadellancs. I per extensió allà va menorquina. Menorquina, sí. Clar, Eivissa és molt petita, si començàvem a destriar. Els nascuts a Eivissa som eivissencs i els del meu poble a damunt som rafalers. És el meu poble, som de Sant Rafael de Forca, per tant som rafalers. És que a Eivissa tots som sants, eh? Ja sabem que el nom no fa la cosa, però cada cosa té el seu nom, i qualque vegada més d'un. Avui parlarem de gentilicis, topònims i malnoms. Sullerits, sulleriques. Campaners. Artenencs. I artenenques. Això d'Arteneu ho solen dir els manacorins, i nosaltres les deim manacorers. Manacorins mos deim manacorins, però de fora del poble mos diuen manacorers. Manacorins això diuen els propis manacorins. Mos diuen escovellers. Aquí és a l'Aronera, a l'Aroner. Mercadalencs. Mercadalencs. Sí. Els mitjorns, pues, mitjornès, riarencs, sant lluïssers. Maonesos. Laurencs i laurenques. S'escriu a la llorenc i a la llorenca, però nosaltres som a laurencs i a laurenques. Palmesans. Nosaltres diuen ciutadans, ara diu palmesanos, i ara diuen llonguets, i antes deien panecillos. Setanyiners. Els lloritans, els mariandos, els petrers, els santjuaners, els sencellers, els poblers, els morers, els margalidans. Sí, bé, llonmajorers, porrerenys, falanitxers, santanyiners i saliners. Els costitxers. A de falanitxers, en principi, me'l diuen falanitxers. Sinavers. I sinaveres. Sinavers. O sinauers. Sinavers. Bunyolins. Bunyolines. Els poblerencs, deianoms, pollancins. Fornalutxancs. Fornalutxancs. Jo, és qui més curiós me sembla, i no crec, potser no ho és el més, és portolà o portolana. Formenterers. Nosaltres deim formenterers. Sí, formenterers. I formenterera. Sí. Gavellins, cesverins i llorencins. I cala regeders. I coloniers. I coloniers, que són nastres. A Sant Josep, a Josepins. A Josepins. Com es diuen, Maria, a Sant Josep? A Josepins. I a Sant Antoni? A Sant Antoniencs. Sant Antoniencs. I en canvi, a Sant Antoni digues Pormanyins, de Pormany. Bueno, però a Sant Antoniencs també. I conseller, consellera, vine a Salamer, vine a Salamera, oriental, orientala, que és el llogaret de l'Aró. Bueno, no, és de Bunyola. Però és quasi fort nostre. És més nostre, jo crec. Sí, sí, sí. L'haurem de reivindicar. I després hi ha llosatins i llosatines. Portenys. Portenys. Bé, nosaltres som de Porta Vista. Sí. Més xerres. Portenys, sí, sí. Sí. I és de Porto Saler, Porto Salero. Ciutadellancs, ciutadellanques. I és d'Escap Caparroteros, sabem Caparroteros, i és de la Mala, Moleros. Els noms de lloc, com tot en aquest món, canvien al llarg del temps. Aquests canvis poden ser deguts a motius socials, administratius o polítics. Per exemple, sabíeu que Lloret de Vistalegre abans es deia Manresa? Durant l'època medieval, Lloret de Vistalegre s'anomenava Manresa, com la ciutat catalana. Ja al segle XVII evolucionà a Llorito per la importància del convent de la Verge de Loreto. I finalment, l'any 1925, l'administració decidí canviar el nom a Lloret de Vistalegre per distingir-lo d'altres pobles, com ara Lloret de Mar. Un altre exemple el trobam a Sa Pobla. Originàriament era una alqueria anomenada Ullalfàs, que en àrab vol dir Aigües del Prat. Després de la conquesta de l'illa, la varen batiar com la Pobla d'Ullalfàs. I d'aquí el nom actual, la Pobla o Sa Pobla. En el nord de Mallorca hi ha allò que podríem anomenar pares gentilicis. Tots els habitants dels pobles tenen un mal nom. Els d'aquí diuen que els de la Mola són virots, els de la Mola diuen que els d'aquí són paios. Ah, la Mola són virots, a Sant Francisco són paios, a Roca són papagaios, i a la Sabina el cabot i els d'Escà són pansalmats. Són xerriol paparrons, són cervera borregos, que era golers.
perquè Santanyí és terra de caragals. Hi ha de Pere Llebellins. Per exemple, en el Llorencins, l'arriben granoters. Falonits, lleters, obrevetjadors. Són bastant autocrítics, realment. En els de Santa Margalida, l'arriben bosquets. A Pedra Marxandos, Ariany, Panxa Rotges. Artenans i el poble de Vinant mos diuen Gorans. Nosaltres el deien Cap de Somera i el mos deien els Gorans. Per exemple, Maria la Salut, Talacons. Així de mal nom ens havia quedat per dir que els de Sant Josep, els de Sant Agustí, els deien Punxasavis. En els de Consell se'ls diu els Deslloguerets. Per exemple, en els de Santa Margalida no les deien Margalidans o Margalidana, les deien Margalideros i Servileres. A Santa Margalida, Bosxatarros, a Llubí Taparots, a Inca Pixatinteros. Monaquià, Monaclot, Meneco. Antany mordent en merdes blaves. A Sant Jordi també s'ha recuperat. Això és un nom aquest tradicional, que són versetes. A Sant Joan, peus amples o peus grossos. En els campaners, per exemple, i en els alcudians, els diuen panxes roges. Que també ho diuen en els alcudi, però els autèntics són nosaltres. I mos ho diuen perquè la terra de Campos és molt roja. A Montuïri, Chamana, Chapileños... A què mos diuen, Maria? Jo ho saps molt bé. Cucs de Garrova. Ah, sí, és bé. Cucs de Garrova. I si són molt educats, els agustiners. Ciutadell, la terra vella. I mal dic que Bildus. Jo ferraria Espanxa Roja, sí, però aquí de Bildus no. Jo te diré per què, però... Hauria de ser al revés, eh? Perquè els que volien els cabildos eren els maonesos. Sí, a Fornells són congres, per exemple. A Modalses. Ferreria Espanxa Roges. O xinus, també. El castell es diu Villarpa. Sí, sí, és Villarpa. El castell Castellufos. Segurament poca gent sap que el gentilici real dels castells són castellans. De fet, ningú se'ns identifica com a castellà. Un castellà és un cas de castell, però no és el castell. Per tant, en aquest cas, el mal nom ha superat el gentilici popular, el gentilici real oficial. Conquerrins. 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 Ah, és bona, aquesta. Ah, sí. És xerratxó. Carritxoners. Carritxoners. Lloquirets, per aquí, Sant Negre, Sant Mesquida, pretenen, Sant Provenç... Però tenen nom especial, la gent que és d'allà, o només no, diuen... No, no, no. Diuen, tenen nom mallorquins. Són de Sant Provenç. Jo tenc una milla que era de Porreres, i sabem que res, vam estar a una finca a la vora de la nit. És normal i corrent, xerra com ja, i xerra com ja, tant com ja, xerri molt. Topònims preromans segurament no en queda cap, però sí, topònims d'origen llatí, dels romans andalusí, queda Porto Petre, deim Porto Petre popularment, però Porto Petre també està documentat en temps molt reculat. Clar, si fos una paraula catalana seria port, no Porto. Per tant, és del llenguatge prejaumí que ha subsistit. Després, topònims àrabs en queden sis, tres dels quals amb bastanta vitalitat, com el Muní, que popularment és Samunia, Salimina, que és el nom d'un caló, i després Esmarratxí. Esmarratxí és un topònim santanyiner, en verticle, però en verticle català. Després en queden tres més que estan moribuns. Una era la Real, una altra Maria, que això és el mateix topònim que és la ciutat andalusa d'Almeria i que es Puy de Maria de Pollença i que es Pobla de Maria, vol dir lloc elevat. I després ses Modraves, que això són el Madrava. Quan la paraula almadrava, d'origen àrab, quan és a la costa, significa lloc de pesca de tonyines, però quan és a l'interior, normalment vol dir taulera. A les illes sempre han estat molt debatiades diferents grups socials. Per exemple, els xuetes, un mal nom que a Mallorca definia descendents d'una part de jueus conversos. De fet, en el segle XVII eren els mateixos jueus conversos, diuen, que s'autodenominaven xuetes, i no va ser fins després dels processos inquisitorials que la paraula xueta va tornar ofensiva. Una altra paraula del mateix gènere és pelut, que a Eivissa s'utilitza per referir-se als hippies. També a Eivissa, com a
moltes bandes de Catalunya, anomenen murcianos els castellanoparlants, perquè la majoria venien de Múrcia. A Mallorca, en els castellans, primer els hi deien calabresos, i amb el boom d'immigració dels anys 50 passaren a dir-se forasters. En contraposició, els castellanoparlants anomenaven, també de manera pejorativa, en els qui parlen català, polacos, polonesos, una denominació curiosa perquè estudis universitaris han demostrat que hi ha moltes més similituds entre el polonès i l'espanyol que entre el polonès i el català. Però anem a s'endevinar. És això un bloquet d'argila en construcció molt emprat i talment anomenat és un gran port d'Onilla? Què és? És un gran port d'Onilla. Bloquet d'argila. No sé si riure o plorar. No ho sé. No l'havia sentit mai, aquest. Un gran port d'Onilla, que és d'Argilla. Senitja. Pot anar-me'n a dir. És això un bloquet d'argila en construcció molt emprat i talment anomenat és un gran port d'Onilla. Ah, bo. Ah! Bo. Que vigilat. Oh, molt, molt, molt bé, no l'he sentit mai. Molt, molt. Molt, un molt. Molt. No sé. Molt, clar, molt, molt, evidentment. Català per extraterrestres. La tradició de ca nostra durant generacions ha estat batiar els familiars amb un nom que faci referència al lloc on varen ser concebuts. Sí, ho tenim ben clar. Joan, no crec que sigui necessari que... I per què no? A la meva filla li posàrem Àfrica perquè la vàrem concebre a Kènia. A mi i els meus germans posaren Rosa i Narcís perquè són noms de flors i ens conceberen a un jardí. La meva cosina nom Oliva, perquè va ser feta a davall d'una olivera. I per això me varen posar Abril de nom, perquè me varen concebre aquell mes. Me'n vaig. Però on vas? Lavabo de discoteca? Quina merda de nom. Pep Simón, en su vídeo que li van fer de la seva vida, comença dient, jo vaig néixer a Serraval de Campar. Els que ve són Can Curt, Can Berri, Can Xinxó, Can Rafal, Can Pere, Can Fornàs... Can Pere Guerxo. Can Pere Guerxo. Casa Estudiant. Can Bandamunt. Can Bandamunt. Casa Armàs. L'altre costat era Can Moll, Can Casilles. A Can Coques, no?, per aquesta zona d'aquí. Can Coques està per allí baix. Per allí baix. Aquí hi ha Can Carreró. Aquí Can Berri Nou, que és del segle XX, però també hi ha Cas Berris, Sant Josep, sí, hi ha molts de Berris. Berris per Eivissa. Però ningú sap d'on ve. Jo soc de Can Xinxó, que es deu venir de Xinxa, i per tant les Xinxes són uns animalets alternatius, i així ja va quedar. Jo era de Can Teori d'en Rafal, i som casada Can Rafal. Jo som de Can Xicoiais, però em coneixen més de Can Xinxó perquè és per part de sa meva mare i a sa botiga del poble. Jo som de Can Joan d'Escamp. Jo, pues, en diuen de Can Xiquet de Natagota. De Can Pet d'en Andreu Morna. Allí li deien a Can Xico. Allà al costat de casa, Can Pavermet, allà Can Rafau. Algunes tenen mal nom, com Can Guerxo o Can Gasí. Cas Gasí, sí. Que és un mal nom. Per la part de Sant Jordi n'hi ha més. Can Aixulla, Can Pet... Sense fugir del meu redol, hi havia Can Fumeral, Can Ric, Can Cardonet, Can Parentona, Espou, Can Bassetes, un altre Can Nebot, que era per als nostres, Can Parra, Can Senyora, Can Fita... Tots són cants. A Mallorca teniu sons, alguns, nosaltres no tenim sons, però tenim cants. Quan contis contes, compta amb uns quants contes. Quan contis contes, compta quants contes comptes. Quan contis contes,
compte quants comptes comptes. Perquè si no et dus en comptes comptes... Perquè si no dus els comptes de quants comptes comptes... Perquè si no dus els comptes de quants comptes comptes... Quan comptis comptes, compte quants comptes comptes, perquè si no dus els comptes de quants comptes comptes, mai sabràs... Mai sabràs quants comptes pots comptar i en perdràs el compte. De quants comptes comptes, mai sabràs quants comptes pots comptar i perdràs els comptes. Mai sabràs quants comptes pots comptar i en perdràs el compte. Quan comptes pots comptar i en perdràs el compte. Quan comptis comptes, compta quants comptes comptes, perquè si no dus els comptes de quants comptes comptes, mai sabràs quants comptes pots comptar en perdre el compte. Comptes, compta, els comptes, comptis comptes, mai sabràs quants comptes comptes. Hola, Toni Lluís! Com anem? Molt bé, i tu? Com estàs? Bé, per aquí, per ciutat, avui. Ah, ets de ciutat? Bona, sí. Bona cosa. He aprofitat que tenia un moment buit, i així molt veiem les cares. Ah, sí, encara que sigui... Però m'assaureig, estic un poc escotiflat. Seu, seu. Ai. Mira, avui en aquest programa parlant de topònims, gentilicis i malnoms. Per tant, te demanaré quin és el teu malnom, primer de tot. El meu predí era Coure. La meva predina era de Casas Timoners, tot i que ja fan del llinatge. I de part de mon pare, no ho sé, perquè venen de Màlaga i no me n'han parlat mai. És a dir, crec que allà no s'usava això de tenir malnoms. D'acord. Però bé, Coure o de Can Timoners. Jo normalment, i d'on te diuen? De Casas Timoners, i eren brodadores i ho saben. Llavors, el gentilici? Manacorí. Manacorí, perquè molt volen fer sa pua. Però no, Manacorí, Manacorí. I manacorista, també. Vull dir i que... manacorista, m'agrada. Bojol de Manacor. I el topònim, d'allà on vius, concretament, té un nom propi? Sí, jo som de ses Praderes, que apareix de Praderes. Jo, quan era petit, m'imaginava que era un prat, i no, és perquè ve de Preda i deien ses Praderes, i que ara ho deim així, ses Praderes, de Sant Jaume Andreu. Molt bé, Toni Lluís. Ara te posaré un vídeo, t'envio un vídeo, i m'agradaria que encertessis la persona d'ones per com xerra, d'acord? Va, venga, meam. Provam. Venga, provam. Les confiances, que ara vendran els mallors. Bona nit, blanca roseta, plena de bones olors. Ha estat molt curta. Sí, però... Bé, han dit majors. Sí. I per sa tonada no me sona gens menorquina, ni gent mallorquina, això de ser a Eivissenc, però no te sé dir de quina zona d'Eivissa perquè no m'he pogut esbrinar si fan sa E o sa en posició tònica. Exactament, ja són de Sant Miquel, aquesta. Sant Miquel. Si te sembla, començam amb el nostre paraulòmetre, que li deim així, i ens agradaria saber quina és la primera paraula que dius quan t'aixeques. Peresa, vessa, cansat, no. Son. Alegria, llanes de fer coses, suposo que seria queixa, sí, sí. Molt bé. Bé, ha dit bon dia en el meu tia. I la darrera, quan vas a dormir? Bona nit, si et colges. I m'acolg. Quina és la paraula que més utilitzes? Meam, com a bon manacorí, meam, que vol dir mostra molt. Mostra molt. Meam, meam, a més amb aquesta, meam. Sí, això, meam, perquè és com una paraula crossa que feien servir molt sovint. Però és vera que de cada vegada està més en desús. El meu nebot crec que li va anar a ver. Quina és la paraula més llarga que saps? Més llarga... Desengramponador. Te serviria com a desengramponador. Sí, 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 sí. Desengramponador. A monte, desengramponador. Té sis síl·labes, vull dir, ja n'hi ha, ja n'hi ha. Ja moltes. Ha. I la més curta? Bé, de curtes n'hi ha moltes, no? Sí, però una curta que m'agrada molt per així com sones, ai, me fa, ai. Són dues lletres i m'agrada, ai, com sona i dit-la. Amb quina paraula te definiries? Paraula que me definiria... amb el Toni Lluís me definiria molt bé. Sí, però, molt clar. Sí, clar, molt clar, Toni Lluís. Ja que és un programa de llengua, me definiria com una persona que estima molt la nostra llengua. Ensenyar llengua, és a dir, la llengua me motiva molt. Quina és la paraula que, més amorosa que fas servir? La paraula, no ho sé, però quan estim molt una cosa o una persona, dic molt... és meu. Ja sé que és molt possessiu dir és meu, perquè jo no comparteixo això de tu ets meu, tu ets... Perquè crec en la llibertat i que estimar una persona implica voler la llibertat també d'aquella persona, però suposo que per tradició me surt molt és meu.
tampoc així desvetlaré gaire cosa. I la paraula que utilitzes per referir-te a l'acte sexual, quin és? Un tosquet, un pinyol, boixar, barrinar i també fer l'amor, quan no significa tanta brutor. I també fer-ho, depèn de qui xerres diu, fer-ho. Hi ha qualque barbarisme que no hi hagi manera de llevar-lo? Pues si te tens de dir la veritat, bueno, pues això que menys jo no tindria perquè... jo no tens per què de dir barbarismes, perquè, bueno, a lo millor jo sí que don classes a gent, i clar, jo de barbarisme, jo és que no en dic, bé, sí, dios, sí, t'entenc, perfectament. Vale. Recordes alguna paraula, expressió que utilitzessin els teus padrins o els teus avantpassats i que estigui en desús, que s'hagi perdut? Puc treure una llista de 150.000 paraules que tenc aquí? O si no, traiem el diccionari català, valencià, balear. Te'n puc dir un parell, per exemple, jo t'he dit que estaves cotiflat, estàs tafarillat, un fondal, què més? Llavors, per exemple, xorar, engelabernar, gelindó, gelamó... Uf! No acabaríem, n'hi ha moltíssimes i m'encanten i les intent posar de moda. I ja per acabar, quina imatge te recorda Tèntol? Quan era petit. La paraula Tèntol. Quan era petit, que tu volies ser de mel i sucre però no te deixaven i tots t'hem vist de dir Tèntol, com dir trufos, perquè jo me feia mal o me feia una mala jullada. Per tant, Tèntol és quan érem petits. I tenim molt bons records. Molt bé, Toni Lluís, moltes gràcies per aquesta conversa. Ja està. Paraules. Si necessites res més, ja saps on trobem-me. Sí, perquè ets una font grossa de paraules i terminologia. Gràcies per tot. Gràcies a tu. Una abraçada. Adéu. I ma mare era de Can Mosson. De Can Mosson. De Can Mosson. No, perquè Mosson és un patronímic molt... és un mal nom o un nom de família molt comú. Mosson, en realitat, és el mateix que Monsenyor, Mossenya, Mossèn, etc. I tots hi dèiem Mossens, els capellans. Sí, hi havia la Mossenya. Mossens. Soden, la propietat de... Sí. I venia així. Son el tenim alguns topònims, com Son Bou, o Son Ametlé, o Son Carbonell. Son Mico. Son Oliveret. Son Ginard. Son Sala, Son Saleta, Son Salí. Son Xanxos. Son Morell. De Son Sant Joan, des de Son Llevià, Son Lleric, Son Fortesa. Son Moll, Son Piris, Son Vell, Son Cagalis. Per exemple, aquest és molt curiós. Que li vam posar després Son Ferrer, perquè es veu que semblava que era un poc massa lleig. Jo concretament som de Son Ferragut, que és un topònim bastant perdut, que fa referència a una possessió, que hi havia poc més poc manco entre Son Hugo i Son Oliva, en aquell pla de Sollà, Son Anglada, Son Ximelis, Son Ramadans. Son Parabaix, Son Cotaler, Son Roca, Son Flor, Son Rapinya, Son Vida. Son Vall, Son Mastida, Son Negre, Son Proens. Aquí són el lloguer, però allà veia Son Reu, Son Dimoni, Son Finques que tenen... Son Quelles, Son Rebell, Son Xat. Son Rossinyol, Son Marron, Son Joan Arnau, noms més antics, Son Poca Sang, Son Cantagall, Son Mi, Son Oliver... Son Catiu, Son Sopa... Son Sopa, sí, sí. Són molts, eh? Si ara mos posàssim a dir-los, mos ne sortirien 150 abans d'anar a dinar. Els malnoms són una part molt important de la nostra identitat. Cada poble té el costum d'anomenar les diferents famílies amb un nom alternatiu, un àlies. Jo, per exemple, a Montuïri, som coneguda com a Margalida de Can Rei. De malnoms, n'hi ha de diferents tipus. Els que fan referència a un lloc, de Son Tries, a un ofici o càrrec, de Cat Sabater, a una qualitat física o moral, una coixa, o una anècdota humorística, en Matarrates.
A vegades, d'un mal nom o d'un topònim n'apareix una expressió amb intenció sarcàstica. Per exemple, quan gastam molt ens poden dir pareixes de Can Berga o pareixes de Buja per insultar la nostra intel·ligència. De malnom n'hi ha molts. Jo, per exemple, sóc mal de Can Punta o de Can Mel. I a Can Alta m'ordem de Can Frau. Capeller, bolsa i capeller. I el que mos ha quedat més, els meus germans i jo, és dels cabrells. Jo sempre he pensat que el padrí de Can Alta i el padrí dels cabrells potser se convidaven a matances i... Jo som de Casberris. Jo som de Can Pomeret i de Can Mayans. I jo m'hi ven de Can Perilla. I tu directament et diuen pel mal nom. Bueno, jo em diuen Nereva, una que va heredar terres i llavors li van posar Sereva. I aquí està Sereu de Sereva. Bé, jo som de Poblet i Pites, de part de pare i de part de mare. Provenc de la família de Can Taitai, però no sé exactament per què. Crec que era perquè mon pare, vull dir, l'avi meu era barber, eh? I tallava, per tant, eren Taitai. El meu origen era de Can Reure, tal. Can Reure, sí. De part de mon mare me diuen Sarigot i de part de mon pare me diuen Capsibo. Jo me diuen de Can Emperadora, però realment la meva predina era Emperador, que eren unes dones de Forca i presó, si neu. I jo sembla la predina emperadora. De Can Xitxa. Nosaltres, aquí a Nostra, no sé si nosaltres joves ja ho perdrem, però, per exemple, la meva mare tot me n'acola quan ell per la pel prima i el meu pare tot el quan ell per l'Andreu Curt. Jo de mal nom som Gespar per part de pare i Forner per part de mare. Ja m'hi van d'aquesta bona. El padrí Mateu era Caragol, o sigui, Cregola, i la padrina metge, i la padrina Junaina era metge. Cati de Roella, perquè tenia una tenda que se deia Roella. Si ja som la colatera. I ja nou sous. Un sou era una palla i en digui a cobre nou. A mi m'ho diuen de Can Puput. Nosaltres som guixers, perquè tenien un molí de fer guix. Jo som de Can Polle. Uf! Si això dels mandons és molt divertit. Sí. De bon bé, ni idea. És un d'aquests misteris que tenim. Jo la primera volta que he sabut que el mal nom era un nom normal va ser un dia que vaig anar a Mallorca i va haver una persona que em va dir diu, i quin mal nom tens? Jo vaig quedar així espantat. No un mal nom, perquè els mal noms aquí no s'utilitzen massa, pràcticament mica. Sí que n'hi ha, però no els comentarem. Sí que n'hi ha, però el que hi ha són noms de famílies. Bueno, jo en diu un de Can Pep Xumeu. Hi havia primer un Pep i un Xumeu i ara en Joan d'en Pep Xumeu. Jo som coca rossa. Perquè les coques rosses se feien després de la guerra que hi havia poca cosa. Mesclaven bastant de segó amb la farina. I feien coques com avui ens hi dirien integrals. Tenia unes ties que feien unes coques rosses així de redones, molt bones. I demà eren manes. I jo m'he quedat de Can Coca Rossa. Me'n veu un escap que era un que li deien de Cas Fideu. De Cas Fideu, perquè era molt magre. No, la qüestió és que tenia 9 germanes majors que ell. I per l'obvi, quan li preguntaven a son pare, deien, i quants de fills vareu tenir? I de, vaig tenir 9 filles i es Fideu. Ah, clar, així feies número 10. Aquell pobre cristià i li va quedar Fideu. Va quedar com a Fideu tota la seva llarga vida. Puriol, dic-me aquí. Un Puriol. Un Puriol. Puriol, Puriol. Marieta. Sí. Mal dit, Mariquita, però s'hauria de dir Marieta. Sí, però jo també m'he Marieta que Puriol. Marieta Bola. Jo també, una Marieta. Una Marieta. Marieta Bola Bola, és un altre. Marieta Bola Bola. Puriol també, però Marieta Bola Bola. Una Marieta. Es diria que hi colori, Marieta Bola. Marieta no, Marieta no. Jo li dic un Puriol. Una Marieta. Amb això tenim un pot de brega. Ell diu Puriol, jo diu Marieta. Una Marieta. Que és una d'aquestes... Sí, una Marieta. Maria, vermell amb piquets negres. Una xinxa. Xinxa, sí. Vermell amb pics negres. Jo li dic xinxa. I ho és? Una xinxa. Que els hi deim una xinxeta. Una Marieta. Una Marieta, idò, Marieta. La majoria de reis, tant d'aquí com d'allà, sempre han tingut un mal nom que els definia. Que si en el fons el magnànim, que si en Jaume I el conqueridor, que si en el fons desa el savi, que si en Felip II el pietós, que si en Joan Carles I el campechano. Mal noms visiblement afalagadors, que fan pensar que qui els apatiaven eren, en realitat, llepaculs dels seus reis. Però aquí també hem tingut qualque monarca amb un àlies potser no tant complent. Fins i tot hi ha hagut reis amb dos malnoms, segons de qui li venia. En Joan II era conegut com en Joan el Gran, per uns,
però també com en Joan sense fer pels altres. En Pere III, conegut pels seus seguidors com en Pere el Cerimoniós, perquè li agradava, diguem-ne, la parafernàlia monàrquica. Però els seus detractors l'anomenaven en Pere el del Punyalet, per la seva afició a perforar els seus enemics. D'altres han passat a la història només pel seu mal nom despectiu. És el cas d'en Guifré el Pelós, o sigui, en Guifré el Pelut, mal nom que teòricament li venia perquè tenia pèl fins i tot allà on els homes no en solen tenir. A Espanya trobam el cas d'en Pepe Botella, en Josep Bonaparte. La gent se pensa que el mal nom li ve perquè li agradava beure, tot i que li ve d'una llei que va aprovar i que baixava els impostos de l'alcohol. A Castella tengueren n'Enric IV, n'Enric IV l'impotent, i sobretot en Sants I de Lleó, conegut com el Gras, que més que un mal nom era una realitat, ja que l'home pesava 240 quilos. Això va fer que perdés el tron i que per recuperar-lo se sotmetés a un règim que va consistir en cosir-se la boca perquè no pogués menjar més. Per cert, a la fi li va quedar el cos fet un figurí i va recuperar el tron. Jardí, cirera, de Sant Ametler, parro... Pitxarello, blava... Jo de banyes d'or, banyes d'or. Va ser quan vaig ser més gran que vaig saber que era banyes. I que eren d'or dels beneficis que donaven. Li deien la maquineta perquè sempre feia les feines molt aviat, per així una maquineta. Campillar ànimes, una coloma boixa... Ell li va dir, tu ets un banyes d'or. Diu, sí. Diu, però ton pare, a baix de ferro. Empoixant, en cagaduros... Hi ha una dona que li diuen es mal de fer dimonis. Després hi ha en Natis Carramput, es Verderol, es Puput, es Tort... El papa, el bisbe, en Pelut, en Polit, a cas meu, a cas moix, Japerut, cara guapa... En Paco Pelut. A tothom sap qui és el mar d'en Paco Pelut. En Perdigueta. El mal nom de Palma per antonomàcia era en Verga. Ma mare, si li demanava una cosa que trobava que era massa cara, me deia, què te penses que ja és cap Verga? Li demanava el rotllet perquè sempre anava fent calça per estrenvia i per tot. Ai, la Maria dels Ous, aquesta era famosíssima, perquè venia ous. Hi ha, per exemple, un que eren quatre anques, un que era aquella ras, que sempre són gracioses. Pa que roba. I que hi ha bota, saboner, maligles, cotà. Molts. Tempet. N'hi ha molts encara. Aquí n'hi ha un que li deien en Cat de Ferro, un altre que li deien en Colample. Cana Grata Cony, a Sada del Sandrona... Hi ha molt de noms d'aus. Allà ja hem dit Catsibo, allà Polle, allà Titino, allà molts de noms. Sí. Sí. Tenim de Can Copinyes, tenim el Remos... Vos heu demanat mai quin dia et Santa Ponça? Si no ho sabeu, podeu estar tranquils, perquè no existeix. Aquesta urbanització costanera agafa el nom d'una antiga vila romana, Sancta Pontia, que ja hi era quan les tropes de Jaume I desembarcaren a Mallorca. Hi ha altres topònims que es refereixen a sants falsos. És el cas de Santa Àndria i Santa Galdana, a Ciutadella, o de Santa Sirga, a Manacor. Ah, li han deixat rar del drac de Nacó, que aquest sí que és palma... Hombre, aquest sí que és palma sano. Jo l'he tingut en braços el drac de Nacó, que... I, la veritat, pesa i pareix talment de fusta, el drac de Nacó, que... Però cal d'estar penjat per... Perdona, però jo penjat no l'he dit penjat, criatura. Sí, està penjat. Com que està penjat? Jo, una façana. No, perdona, no. Allò no és el drac de Nacó, que el drac de Nacó que està embalsamat. Ah! Oh, no ho sabia. Va a Palma, sano, no, va a Panecillo. Jo sempre ho veig quan fa foc per la boca. Ai, bon Jesús! Tu ets un millennial, què diuen? Això és quan jugues a truc i duts a reservada. Au, tira. Jovines. Vull els envins i vull els truc i els retruc. Tira, això, au, anda, ja. Això. Bé, tantolanes i tantolans, és hora de tancar son tèntol. Si vos diuen pixa accents, posa comes o que apareixes de Can Tèntol, vos podeu sentir ben orgullosos. Apa, fins aviat! Faré un viatge interior per reconciliar-me amb aquest món. Amb el cavall que m'herma travessarem contrades, llots i possessions. Deixant grilar fins a títols i de sometir més a cala millor. De Sant Ferran de
ses roques a Santa Mariana de l'Aió. De Santa Síria a Illetes i de BCM al Castell de l'Aró. Entre Manacor, és panxa, roges, taujans i bujarrons.